El Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles ha encarregat una prospecció amb georradar per saber què s'amaga sota el subsol de l'església de Santa Maria dels Torers. Amb aquest estudi es volen desvetllar algunes de les hipòtesis que es tenen. Als anys 40, durant unes excavacions, es van trobar restes d'un absis romànic, però no se sap res més sobre com era el temple anterior a l'església gòtica que es coneix avui en dia. Amb aquesta prospecció, que ha dut a terme a la Universitat de Barcelona, es vol comprovar què hi ha al subsol, si l'església romànica era d'una sola nau o en tenia tres, i les seves dimensions. Sempre s'ha treballat sobre hipòtesis. Una que se sap és la situació d'aquest primitiu absis romànic. Però si realment aquest absis era únic o eren tres absis, és el que, i a partir d'aquí, si era una sola nau o eren tres naus, és el que intentem poder confirmar amb aquesta actuació. I també quina longitud tenia aquesta església, fins on arribava, o sigui, poder trobar el que eren els peus de la primitiva església romànica. La idea de fer aquest estudi va sorgir arran dels col·loquis de tardor que es van fer l'any passat, que es va dedicar a Santa Maria dels Torers en commemoració del seu mil·lenari. A partir d'aquestes conferències van sorgir noves interpretacions del que podia ser l'origen d'aquest temple gòtic, així com noves propostes. Aquest dilluns, un equip de la Universitat de Barcelona ha portat el seu equipament fins a Santa Maria dels Torers per fer aquesta prospecció amb georradar. L'aparell es passa resseguint línies verticals i horitzontals, creant una quadrícula sobre la planta de l'església. El radar envia una senyal al subsol fins a 2 metres de profunditat, que rebota cada vegada que topa amb un element. D'aquesta manera es podrà interpretar tot el que hi ha sota l'església. Els resultats es donaran a conèixer passades les festes de Nadal, segurament aprofitant la presentació del llibre que recull les comunicacions dels col·loquis de tardor de l'any passat.